Hola, som Adrián. Míriam. Nàdia. José. Aquest llibre parla sobre els mites més importants de l'antiga Grècia, Com per exemple Teseu i el Minotaure. Orfeu i Eurídice, i el cofre de Pandora. Teseu era un jove rebideu que volia matar a un minotaure tancat al laberint per a salvar al seu poble d'una maledicció. Aconseguirà Teseu matar al minotaure? Com matarà al minotaure? Aquest mite parla sobre un cofre que fa Zeus per als humans. Què hi haurà dins del cofre Pandora? Es obrirà el cofre Pandora? Zeus podrà fer mal als humans? Un altre mite és Orfeu i Eurídice, una història molt bonica entre un déu i una nimfa. Com aconseguirà Orfeu arribar fins a Eurídice? Podrà tornar-la amb ell? L'últim mite que anem a tractar és el de la ira de les muses. En aquest mite parla principalment en una competició entre les filles del déu Piero contra les 9 muses. Qui aconseguirà guanyar?